Has de modificar o anul·lar una cita en una oficina d'atenció ciutadana? Localitza el codi identificador de la gestió. El trobaràs en el correu electrònic o SMS de confirmació que vas rebre quan vas demanar la cita. Clica a l'enllaç per consultar l'estat de les meves gestions i indica el teu DNI, passaport o NIE. Selecciona l'opció Modificar cita per canviar el dia o hora. Trobaràs un calendari amb els dies i hores disponibles. Tria els que et vagin bé i confirma el canvi. Rebràs un correu electrònic o SMS amb la nova cita. Selecciona l'opció Anul·lar cita per cancel·lar-la. Rebràs un correu electrònic o SMS de cancel·lació.